Treballar en grup, buscar solucions als reptes i col·laborar entre els alumnes són alguns dels objectius que persegueix el Pla d'Emprenedoria que les escoles Cor de Maria i Maria Reina presentaran a les famílies dels centres aquest dissabte. Es tracta d'un projecte transversal en el qual treballen tots els cursos dels dos centres educatius, des de P3 fins a quart d'ESO, per fomentar les activitats emprenedores. Cada curs, diguéssim, ha desenvolupat un projecte on es treballa alguna habilitat, algun valor, algun aspecte relacionat amb el que podem parlar o el que podem entendre per emprenedoria. Entenent emprenedoria com una cosa més àmplia que no pas el concepte poder que avui dia es té d'emprenedoria com a crear empresa, que també es contempla, els de quart d'ESO han enfocat cap a aquest punt, però sí que és més tenir una actitud emprenedora, el que nosaltres volem i que busquem entre els nostres alumnes. No? A l'Escola Cor de Maria, cadascun dels cursos ha començat un pla d'emprenedoria. Els alumnes més grans han iniciat el projecte La Granja, en el qual treballen per donar valor a aspectes com ara l'alimentació sana i equilibrada, el respecte al medi ambient o la qualitat preu dels productes que venen al bar de l'escola a l'hora del pati. Els alumnes de primer d'ESO han creat el Banc del Temps. Cada estudiant ofereix el seu temps per ensenyar el que sap fer a un company de classe amb un tiquet com a moneda de canvi. Sí, això va que dius, jo vull aprendre, per exemple, a tocar la flauta, qui em pot ensenyar a tocar la flauta? I doncs allà, en una paret, tenim unes llistes amb les activitats que pot ensenyar cadascú i llavors tu vas allà, consultes la llista, l'activitat que et va millor i li preguntes a la persona, escolta, et faria res ensenyar-me, si us plau, a tocar la flauta? I ella et diu, i tant que sí, és un tiquet. I llavors tu, amb un tiquet de temps, ella et dona mitja hora del seu temps i així tots aprenem i ens quedem ben contents. Els alumnes d'educació infantil de l'Escola Maria Reina també participen al pla d'emprenedoria a l'escola. Els més grans, els de P5, van decidir, per mitjà d'una assemblea de classe, fer d'actors i actrius televisius i han elaborat un informatiu per a televisió. Una de les coses que em va sorprendre més va ser que van aflorir qualitats que hi havia nens que tenien amagades i que es pensaven que no tenien. Per exemple, tu veus nens que són molt tímids i al moment de posar-se davant de la càmera o de fer alguna cosa, van treure coses que ni ells mateixos es pensaven inicialment que podrien ser capaços de fer. L'acceptació dels projectes entre els joves és molt gran i el seu entusiasme ha fet que el resultat sigui molt positiu.